Estem celebrant la jornada de portes obertes al campus del Poblenou amb motiu del 25è aniversari de la Universitat Pompeu Fabra. Això, com tots vostès saben, era l'antiga fàbrica tèxtil de Cal Aranyó. El que té importància de Cal Aranyó és la voluntat d'apostar. Claudi Aranyó va apostar per fer un projecte que ja s'ajustés a la desenvolupament d'una illa d'eixample. Aposta per un arquitecte, o aquest cas mestre d'obres català, que era el Josep Marimon, amb el que seria una estructura que ve d'Anglaterra. Un cop la fàbrica havia tancat l'any 86-87, aquesta fàbrica estava abandonada, els edificis a l'estar tancats s'anaven degradant i el moviment veïnal, que com saben aquí el Poblenou era important, va reivindicar de dir aquesta fàbrica s'ha de salvar, es va fer una campanya Salvem Cal Aranyó i l'Ajuntament de Barcelona va evitar a l'últim moment que aquesta fàbrica fos enderrocada. L'any 2002, la Universitat i l'Ajuntament signen un conveni per 50 anys d'utilització, de manera que aquests edificis, que ja teníem el projecte redactat, passen a tenir ja un programa i que, per tant, s'ha d'adequar a l'ús universitari. Donar a conèixer els veïns, donar a conèixer a la gent del nostre entorn, què fem, què tenim, i que realment som un equipament i un servei més de cara a la societat. Hay talleres de comunicación, neurociencia, robótica, como lo hacemos nosotros, del grupo de experts. El que intentem és donar una mostra d'aquells àmbits acadèmics que tenim ubicats al campus, amb tallers molt pràctics, oberts a tota la ciutadania i, a més, coincidint amb les sessions informatives en què els futurs estudiants puguin veure què és el que hi poden aprendre. Y creo que hace mucha falta, ¿no? Tener a alguien que te explique un poco, que sea más cercano y que resuelva dudas sobre lo que va a venir, porque es una etapa muy importante y de verdad val la pena este tipo de iniciativas. Està molt bé que puguem venir amb els nostres fills a conèixer la universitat, està molt bé que ens l'obrin i és molt important que ja comencin a veure una mica el que és el seu futur, ¿no? He fet el de llenguatge de signes, el de realitat virtual i el de la mirada. Jo m'he inscrit a dos, el Tuan interactiu i la realitat augmentada. La del llenguatge de signes i després hem anat al Tuan interactiu i a la realitat virtual. Aquestes oportunitats m'ajuden a veure tot el que puc optar i el que hi ha, tots els graus que hi ha per estudiar. Pots veure el que voldries estudiar, et dona idees. M'ho he passat molt bé. Hem proposat aquestes activitats amb molta il·lusió i estem molt contents de veure l'acollida que han tingut. Detectem i constatem que la gent que no viu a la universitat, les activitats que s'hi fan els interessen. I per tant, una mica el missatge és: veniu!